l'Hospitalet té una estratègia de ciutat, decideix que la infraestructura de Gran Via es pot convertir en un bulevard, s'ho creu, ho fa i és veritat, no? És a dir, que això és un bulevard natural, ara, verd, amb uns arbres. Per tant, els edificis, les oficines, els hotels, l'arquitectura que està plantejant-se per a aquest futur, les pròximes construccions, no poden ser murs cortina davant o dintre d'aquest bulevard. L'equilibri està en un bulevard, ser bulevard, ser bosc, ser arbre. Poden els edificis ser arbres? Doncs sí, penso que els boscos són arquitectura. Per tant, vull fer un edifici que sigui un bosc i que hi hagi un programa d'hotel en l'interior. Què pot ser estratègic avui en dia? Doncs buscar, com diu el Jeremy Rifkin, estar off the grid. Generar una arquitectura fora de la xarxa, fora del consum, fora de les empreses de la distribució d'energia. Si sóc 100% autònom, estic en equilibri, me controlo, em consumeixo, em produeixo. Si un edifici està en equilibri, un barri pot aprendre també està en equilibri, potser la ciutat estarà en equilibri i començar a estar tots off the grid pot ser el que ell anomena la tercera revolució industrial. No podem fer tot l'edifici 100% off the grid, és un altre pressupost, no? Però sí que podem fer que la imatge, les fulles artificials d'aquest bosc siguin autònomes i estiguin off the grid. I avui en dia el que és important és el simbolisme, no? Les primeres passes vers aquest pacifisme en l'energia.